Tradicionalment, el mes de març té connotacions positives per a l'ocupació a l'interior de la província d'Alacant. En aquest mes solen tindre lloc habitualment les vacances de Setmana Santa, que mobilitzen a milions d'espanyols cap al bon temps de la zona llevantina. Un fet que requereix de més contractacions al sector serveis per abastir la demanda als establiments hostalers i comercials. Aquesta realitat facilita que el tercer mes de l'any siga benèvol amb les contractacions després d'una dècada de regressió econòmica en tots els sentits. Si ha aquest fet que sol produir-se cada mes de març, se li afegixen les bones dades que ha registrat el sector industrial a l'Alcollà, el Comtat i la Folla de Castellà, el resultat és un notable descens de l'atur a la zona. En concret, març ha vist com 207 persones menys engrossen les llistes del CERVEF en relació a febrer. Però, a més, Mars ha registrat un fet poc habitual en quant de l'atur, com és que les contractacions han beneficiat més a les dones que als homes. Des 200 d'aturals menys de març, 148 són dones i els 59 aturals restants són homes, en una situació atípica però esperançadora. Així ho valoren els sindicats, que es congratulen tant de la davallada de l'atur, que deixarà la xifra total de parats en poc menys d'11.200 persones, com de la major contractació de dones. Per a les centrals sindicals, el mercat laboral de les comarques és profundament desigual en aquest sentit, però març ha posat un fil de llum a la reducció de les 7.040 dones aturades de l'interior a la Cantí pels 4.150 homes sense ocupació. A més, els sindicats continuen criticant la precarietat que caracteritza el mercat laboral nacional degut, consideren, a l'efecte perjudicial que les reformes laborals dels darrers anys tenen en quant a les retribucions i els drets dels treballadors. Per localitats, el coll encapçala la davallada de l'atur amb 102 persones aturades menys, seguida d'Ibi amb 68 menys, Onil amb 18 i Muro amb 11 desocupats menys que en febrer. En el costat oposat estan Tibi o Alfafara, on s'han destruït 7 i 4 llocs de treball respectivament en el mes de març.